Hola, sóc en Josep Pedrals i aquesta és la meva biblioteca pel faves tendres de núvol. Aquesta biblioteca bàsicament són els llibres del meu pare, i ara també molts de meus, que en tenia cabeçades distribuïts per cases de tota la família i que en un moment donat va poder unificar-los tots i va crear aquest pis, que és com una zona de treball i que està ple i farcit de llibres. O sigui, clar, els llibres abans eren a casa meva, o sigui, jo em vaig criar en una casa que tot eren llibres i llavors jo el que tenia era l'instint d'anar mirant lloms, era un gran lector de lloms. I mon pare, de fet, em demanava a vegades on creus que és tal llibre? I llavors jo deia, tal, no sé on. I llavors jo recordo títols que no entenia res. Per exemple, n'hi havia un de Schopenhauer que era sobre la quàdruple arrel del principi de raó suficient. Mira, Schopenhauer... Mira. Sobre la quàdruple raíz del principi de razón suficiente. I és iniciació filosòfica, saps? Vull dir que des de molt petit ja vaig tenir un cert instint per la poesia i llavors el meu pare em feia mà llibres de poesia. I recordo molt bé, per exemple, les lectures de Tomàs Garcés o Clementina Arderiu, que em feien molta gràcia. Aquests ja han passat a formar part de la meva més personal. Mítala, però bueno, devia ser un d'aquests, així. Devia ser aquesta edició. Bueno, de joventut llegia llibres també de joventut, que els tinc a l'altra banda. Coses més de joventut i aquestes d'aquí, que evidentment tinc El Senyor dels Anells, El tirant-lo blanc del Joanot Martorell, però amb adaptació del Joan Sales, o El turó de Watership, que aquest no sé si me'l vaig llegir 3 vegades. És un llibre meravellós, sobre conills. I aquí hi ha precisament, mira, el llibre preferit d'infància del meu pare, A través del desierto del Sienkiewicz. Que clar, això, mira, Biblioteca Emporium és de l'any 23. De fet, últimament estic més en assaig literari, que és tot això d'aquí, i que va creixent ara, no sé per què. Jo què sé, la procedia castellana, per exemple, el Benot, que és una joia, això. T'explica totes les saps? Detalls raríssims. Aquí vaig trobar un dia que, com aquest senyor explicava, que hi ha diftongs, no? El diptongo, el triptongo, el tetraptongo i l'hexaptongo. I llavors t'explicava com en un vers en castellà pots arribar a posar en una sola síl·laba 6 vocals. Sí, es poden separar i es poden separar a vegades bastant bé, perquè n'hi ha alguna que és com impossible de recitar, o que hauries de fer un esforç tan gran per dir-la, perquè està pensada pel paper, diguéssim. Com per exemple? Com per exemple, moltes coses de brossa són com il·legibles, tio, no? I això, com ho recites? Saps? Això és irrecitable. Que tapa una C. Això, clar, el que has de fer és, si de cas, ensenyar-ho, no? Però... Clar, que aquest era molt evident, potser. Mira, en Jordi Domènech fa un tipus de... Feia, vaja, és mort. Feia un tipus de poesia que a vegades és com més difícil de llegir, no? Per exemple, això, no? Uns mocadors amarats de ginebra, placenta, la nafra tendra, cancell abatut, pelvis, honor del mescal. Clar, hosti, aquí, per llegir aquests 2 punts, amb tot el sentit que porten Clar, són 2 punts que no són ben bé 2 punts, ni uns 2 punts enumeratius, ni uns 2 punts, sinó que són un... Vull dir que hi ha tot un joc de puntuació que és tan complex que costa molt de dir, perquè clar, fas una pausa, però una pausa que la gent potser entén una coma, És a dir, són formes de juxtaposició tan complexes que el més interessant és llegir-les. I en canvi n'hi ha d'altres que semblen... Més que llibres, semblen partitures. O sigui, jo el que reivindico sempre és la poesia catalana del barroc. Per recitar-la. Per recitar-la. Recitar-la és meravellós, recitar el barroc. Però que és divertidíssim. Vaig descobrir que tenia un punt com de rumbeta, mira, veus? D'aquell all tendre, ai, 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 qui se'n pogués prendre, d'aquell all car, ai, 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 qui em pogués gustar.
Dos joanotes, és com si l'haguessis de cantar, d'aquell all tendre, ai, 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 qui se'n pogués prendre, no? Té un punt així com rumbero. Però després hi ha coses divertidíssimes, com això dels paradigmes esotèrics del Ventura Ametller. El Ventura Ametller, coneixeu? És el de la suma caòtica i tal. És un personatge molt curiós. Però aquest ja va per un altre punt, que és més quasi el de... Són poemes que semblen paraules màgiques, no? No és tant la cantarella, sinó el punt aquest d'omplir-te'n la boca. Caldrà sembrar de sal totes les feixes, arrabassar cardots i romegueres i esbutzar aquestes portes impotents. Esbutzar aquestes portes impotents és d'aquests versos que... no? Se't foten dintre la boca. Clar, mira, una cosa que em tenia a mi fascinat quan era petit era el conte l'Arnau de l'Ambrosi Carrion, que és un... O sigui, el conte l'Arnau, primer un clàssic, no? Però fet en plan tragèdia en vers. El senyor Ambrosi Carrion aquí, amb aquest aire de... I a mi em fascinava perquè és una obra que no només està en vers el que diuen, sinó que estan en vers les acotacions. Pati del castell, ample, obac i humit, com si per les pedres tot essent de dia, com una aigua morta regalés la nit. Saps? Enmig de les lloses. I això, quan era petit, em tenia fascinat. Llavors jo m'imaginava un teatre com així, no? Més... O segarrià, no? Que el tinc per aquí baix, tot Segarra. Aquesta cosa d'aquest vers així com llarg, però ben dit, no? Sí, pots cap allà. Allà, de fet, tinc el piano de ma germana, que no sé si se l'endurà un dia d'aquests. Tinc el meu clarinet, tinc alguns instruments diversos per aquí. Però sí, tenia jo una obsessió amb temes sobre ritme i llenguatge i tal, i llavors, per exemple, tinc aquesta meravella, que és del Lidov, que és un llibre interessantíssim, que es diu Is Language a Music? O sigui, sempre s'ha dit que la música és un llenguatge, però ell fa la pregunta al revés, diu, és la llengua una música? No? Sí, hem de tornar cap allà. El que passa que amb novel·les, jo o sigui, tinc vicis molt estranys, per exemple. M'agrada molt, o sigui, com per desconnectar de les coses de pensar i tal, llegeixo novel·les de western. Tot això d'aquí dalt són coses de l'oest. Bueno, un preferit, tinc aquesta joia d'aquí, però que això no és ben bé una novel·la, però que és una cosa meravellosa. És una enciclopèdia del Far West. Bueno, és una cosa... Els tipus de vaques que hi havia... Saps? A mi un dels primers que em va encisar són el Bret Hart i els seus contes californians, que bueno, aquesta edició és lletjota, però veus, pròlogo de Jorge Luis Borges, no és que sigui una cosa de tonta, saps? Que si no heu llegit mai, els contes del Bret Hart són magnífics. De fet, vaig començar a escriure un western una vegada i el protagonista es deia Bret, en honor al Bret Hart. La idea se'm va ocórrer quan treballava a la ràdio amb el Gracet i que, clar, jo feia una cosa en vers i llavors vaig calcular que un sonet em durava només un minut. És a dir, si recitaves un sonet mínimament bé, et durava un minut i vaig pensar, hola, nen. O sigui, per fer una hora de ràdio amb sonets hauria de fer 60 sonets, saps? I se'm va acudir la idea de dir, sabent que un sonet dura un minut, per què no faig una història a temps real? Que saps que els sonets, que cada sonet sigui un minut. I llavors vaig pensar, hosti, que guapo! El calidoscopi informal, que és una animalada. L'Albert Jané, el gran traductor i tal, va fer el calidoscopi informal, que és una novel·la que no va parar enlloc, diguéssim, que és com una conversa entre uns tios i tal, i és llarguíssima, i està plena de detalls i digressions i tal, i és purament vida, saps? És fascinant, és una cosa tan rara que em va robar el cor, va ser allò de dir, en sèrio ha fet? I a més és petit, com veus, saps? Més és paper bíblia, vull dir, 1412 pàgines. Bueno, jo tinc moltes coses de diccionaris, però m'agraden tant els diccionaris que tinc fins i tot el diccionari de Coll, del típic Coll, sabeu? Bueno, eren uns humoristes antics, i en pròleg del Camilo José Cela, saps? Són aquests tipus de diccionaris que són diccionaris de xorrades. Jo feia una mena de secció en el Time Out fins fa 2 o 3 anys. Bueno, fins abans de la pandèmia, perquè amb la pandèmia van deixar de fer el Time Out i vam caure tots a...
I que eren jocs de paraules com aquest. I aquest, per exemple, gangsterópodo, ¿no? Individuo de lampa que tiene un pie carnoso mediante el cual se arrastra cuando es herido por la policía de los Estados Unidos. ¿No? Gangsterópodo. No? I aquest tipus de diccionaris xorres m'encanten. Els sonets de Francesc Vicenç Garcia, el rector de Vallfogona. Que l'any vinent, a més, serà els 400 anys de la mort del rector i que per mi és un d'aquells de... O sigui, el barroc català és aquest bon home, bàsicament. Bé, després n'hi ha més, hi ha Fontanelles i hi ha Eures i tot això, però... Al cap de Déu amb vos, nimfa d'aigüera, que us ho vull dir en frase catalana. No us era mala sort que m'assotana tocàs vostra faldilla mandonguera. Ho sabem tots que en vostra claveguera entren 1000 regarons cada setmana i que en l'obert clavell deixa magrana piquen tots els pardals d'esta ribera. Si per despoliar-me de pecúnia el florejat tenor de mon precari voleu mostrar-vos espinosa i grave, perquè us vull treure pres d'aquesta angúnia, sapiau que és lo tresor de mon armari, 2 prunes solament i un famós rave. Que bé, no, és molt tonto, però això em fascinava. Quan era adolescent, em pensava, oh, Déu, poesia clàssica catalana!